Pellegrinos de Colin Serró serà la pel·lícula que donarà el tret de sortida a la novena edició del Cinema Fresh, una proposta de cinema a la fresca que aquest any manté com a escenaris el Parc Torres Villà i Roca Umbert i que incorpora la plaça Sant Miquel, el pati de les antigues escoles de Palou, la plaça de davant del Centre Cívic Nord, les noves pistes cobertes de Can Bassa i les pistes de bàsquet de Can Gili. Com dèiem, i en els últims anys s'intenta descentralitzar en espais diferents de la ciutat, hi ha la proposta de centres cívics que s'ha votat entre els veïns de cada barri, la proposta del fantàstic Roca Umbert i aquí el Parc Torres Villà, que sempre ha sigut l'espai central, l'espai més gran o el primer espai on es va començar el cinema Fresh. Aquest any es projectaran un total de 9 pel·lícules que han estat escollides prèviament en un procés participatiu. I el que fem és unes propostes de viatge. Vull dir, hem fet un procés participatiu durant el mes de maig en el que, a partir d'una selecció prèvia que havíem fet des de l'equip de centres cívics, la gent podia triar de cada centre cívic una de les pel·lis que proposàvem. També el Centre Cultural de Roca Umbert acollirà la nit de curtmetratges fantàstics i de terror amb el col·lectiu Fantàstic Granollers. Aquesta serà una edició especial per a l'entitat que celebra 10 anys. I bé, esperem que tothom que vingui a veure els curts doncs gaudeixi del que serà un recull, diguéssim, projectarem els curts guanyadors de totes les edicions anteriors del Festival Fantàstic. L'accés serà gratuït, però caldrà reservar les entrades amb antelació per complir amb les mesures de distància i seguretat. Tots els films començaran a les 10 del vespre i seran en versió original subtitulada. Aquest any, però, no hi haurà servei de bar per tal de respectar les recomanacions sanitàries.